En aquest vídeo farem el producte i divisió de fraccions amb signe i a més amb reducció abans de fer els últims productes. Doncs bé, aquí tenim dues fraccions del mateix signe, per tant quan fem el producte ens quedarà una fracció positiva. Doncs bé, ara, com que estem fent el producte, hem de multiplicar en paral·lel i en el numerador ens quedarà 2 per 17 i en el denominador ens quedarà 3 per 18. Ara el que veiem és que no hi ha cap factor comú que divideixi un membre del numerador i el denominador. Aquí tenim el 2, no? Sí que tenim el 2 i el 18. Per tant, podem dividir tant el 2 com el 18 per 2. I aquí ens quedarà un 1 i aquí ens quedarà un 9. Per tant, en el numerador ens quedarà 17 i en el denominador ens quedarà 27. Fem el mateix aquí, doncs tenim que tenen signe diferent, per tant la fracció serà negativa. Ara, com que és una divisió, multipliquem en creu. En el numerador ens quedarà 3 per 8 i se'n va al numerador, 3 per 8, denominador 16 per 5. 16 per 5. Ara el que veiem és que el 16 és divisible per 8, per tant dividim tots dos per 8 i ens quedarà a dalt un 1 i a baix un 2. Per tant ens quedarà menys doncs 3 per 1 que dona 3 i a sota 2 per 5 que dona 10. Ara, en la següent fracció, doncs tenim que el producte és el producte de dues fraccions, una positiva i una negativa, signe diferent, per tant, tenim que el producte serà una fracció negativa. Ara, com que és una multiplicació, hem de multiplicar en paral·lel i ens quedarà 11 per 3 en el numerador i el denominador 15 per 5. Ara, aquí tenim que el 15 es pot simplificar amb el 3, no? I dividim tant el 3 com el 15 per 3. En el numerador ens quedarà 11 per 1, que són 11, i el denominador 5 per 5, que són 25. Aquestes dues fraccions són de signe diferent, per tant el resultat serà negatiu. Ara, com que és una divisió, multipliquem en creu. En el numerador ens quedarà 17 per 4 i en el denominador 20 per 3. Ara el que veiem és que 20 és múltiple de 4, per tant podem simplificar i en el numerador ens quedarà 4 entre 4, que és 1, i en el denominador 20 entre 4, que són 5. I ara ja podem operar. Ens quedarà menys, doncs numerador 17 per 1, 17, i en el denominador 5 per 3, que són 15. Anem a veure el següent exemple. Com que tenen signe diferent, el producte d'aquestes dues fraccions serà positiva. Perdó, tenen el mateix signe, per tant el producte és positiu. És quan tenen el mateix signe és positiu, quan tenen signe diferent és negatiu. Però en aquest cas totes dues són negatives. Ara, com que és un producte, tenim que és el producte en paral·lel, per tant el que farem serà multiplicar el 7 per 5 i en el denominador 15 per 6. Ara, com que el 5 i el 15 són divisibles per 5, podem reduir per 5 en el numerador. I ens quedarà 7 per 1, que són 7, i en el denominador 3 per 6, que són 18. Ara tenim divisió de dues fraccions de signe diferent, per tant el resultat serà negatiu. Com que és una divisió, multipliquem en creu i en el numerador ens quedarà 13 per 9 i en el denominador ens quedarà 18 per 2. Ara veiem que el 18 i el 9 són divisibles per 9, per tant simplificarem per 9.
I ara ja podem multiplicar. En el numerador ens quedarà 13, en el denominador ens quedarà 4. Ara tenim dues fraccions que tenen el mateix signe, per tant, el seu producte serà positiu. Com que és un producte, multipliquem en paral·lel i, per tant, el que tenim és que en el numerador ens quedarà 2 per 13 i en el denominador 15 per 20. Ara veiem que el 2 i el 20 són múltiples de 2, per tant el que podem fer és simplificar. En el numerador ens queda un 2, en el denominador ens queda 10. Per tant, ara en el numerador és 1 per 13, que són 13, i en el denominador 15 per 10, que són 150. L'última, doncs que és la divisió de fraccions de signe diferent, el resultat és negatiu. Vinga. Doncs, com que és una divisió, hem de multiplicar en creu. En el numerador ens queda 2 per 18. 2 per 18. I en el denominador ens queda 9 per 5. 9 per 5. Ara, el 18 i el 9 són múltiples de 9, per tant podem reduir per 9. I ens queda 2 en el numerador i 1 en el denominador. Ara, en el numerador ens quedarà 2 per 2, que són 4, i en el denominador 1 per 5, que són 5.